La cova de les Pubilles de Gombrèn, pels voltants del santuari de Montgrony, ha estat redescoberta. Aquesta cavitat ja estava catalogada des de la dècada dels anys 60, quan va ser descoberta per primera vegada, però les coordenades oficials eren errònies. Per aquest motiu va quedar perduda durant mig segle. Ara, després de la iniciativa del cant de Brunelenc Joan Vigueres i amb qui ha estat el seu redescobridor Santi Sans, s'ha tornat a trobar aquesta cova que remunta a l'edat de bronze. Vaig pensar, bueno, comences des d'una punta de la cinglera i la vas seguint, anar buscant totes les forats i baumes que hi haguin fins que la trobis. I un dia vaig agafar des del camí del Costa Pubilla, des del Pla Morridor, i vaig anar flanquejant per sota la cinglera, per allà on podia acostar-me més, m'acostava més, allà no em podia separar més, fins que dic, ostres, aquí sembla que hi ha un forat, ja em deixem acostar a veure-ho, i llavors el vaig trobar, dic, carai, això és la cova de les Pubilles, i vaig veure un escrit en llapis petit, just a la dreta, a sobre, que deia cova de les Pubilles, dic, carai, ja l'he trobada. La cova de les Pubilles fa 16 metres de fondària, entre 8 i 9 metres d'alçada i 100 metres en diagonal l'obertura de la porta d'entrada. També compta amb una gatera amb un forat de 4 metres de profunditat amb una via d'accés a 3 metres. Per a Viguera suposa treure's una espina després de 2 anys de recerca, gràcies als Santi Sans. Ara ja es pot reubicar correctament el mapa i Vigueres pot continuar amb el projecte d'inventariar el patrimoni de Gombrèn, que aviat es publicarà en format de llibre. Per descobrir-lo ens ha costat amb mi 2 anys, amb ell un dia. Les coses són així com van. Vull dir que jo, la veritat, sempre buscàvem allà, amb una alçada de 1.600 metres, i la veritat és que estava bastant més avall. Els dos impulsors de la redescoberta demanen respecte davant del redescobriment, ja que és una cova encara viva, ja que s'hi troben estalagmites i possiblement altres restes de la prehistòria que en tot cas s'ha d'estudiar. Gombrèn compta amb una quinzena de coves i la de les Pubilles, junt amb la del forat de Sant Dou, és de les més impressionants.